Ja fa 25 anys, concretament a l'any 90, ja vam presentar un text on es demanava que hi hagués una sèrie de modificacions de la llei perquè enteníem que hi havia un cert desfase. Si fa 25 anys la vam demanar, imagineu-vos ara en quina situació estem. Crec que estem en un punt importantíssim, com deia abans, ja que si ara s'està gestant una nova llei, esperem que aquesta llei que es fa a Catalunya demostri que hi ha molta més sensibilitat i molt més seny que la que s'està fent a l'Estat. I pensem que ara és un moment crucial i, diguem, molt important, perquè el que no sabem és quan tornarem a fer una altra llei i en quina situació ens trobarem quan aquesta altra llei tiri endavant. I ara ha arribat el moment. Ha arribat el nostre moment. I tenim moltes esperances des de l'agrupació, des de la 63M des de Catalunya, de trobar per fi una regulació acurada per tal de tenir el marc legal que en molts casos ha estat un marc legal deficitari, confús i que ha portat a alguns problemes no tan sols interpretatius sinó també de gestió. Per què demanem que es diguin alcaldes i regidors d'EMD? Primer de tot per dignificar aquest tipus de govern local. Segon, per donar resposta a una realitat social que es dona. Tota la vida, a la majoria de les EMDs, la gent parla del meu alcalde i el meu regidor. No vulguem imposar des d'una llei, des del desconeixement de la realitat social i de la història d'aquests governs locals, que siguin presidents o vocals. Dignifiquem aquests càrrecs, quan a més estan escollits democràticament per elecció del poble. També demanem una cosa que no incorpora el projecte de llei, que és la participació de les EMDs en els assumptes municipals i la relació amb el municipi. Sí que es demana i s'obliga que existeixi un conveni, però hi ha moltes més coses de relació, com per exemple, fonamental per nosaltres, la participació dels alcaldes de les EMDs en els plenaris municipals, que ha desaparegut, ha caigut en el projecte de llei. És importantíssim que els presidents de les EMDs puguin estar en el plenari municipal amb veu per poder defensar el posicionament de les EMDs. La mateixa cosa passa i demanem amb els consells comarcals. Els consells comarcals moltes vegades presten serveis que són competència pròpia de les EMDs. Per tant, no demanem formar part del plenari amb veu i vot, però sí que demanem la presència dels alcaldes de les EMDs per poder defensar els seus interessos i participar de la vida comarcal. Fa 25 anys, a la primera trobada d'EMDs de Catalunya, que aleshores es deien entitats locals menores, reivindicaven gairebé el mateix que demanem ara. Pràcticament el mateix. Han passat 25 anys. El que demanem, tot el que demanem, no és el caprici ni d'aquells alcaldes i regidors d'EMDs de fa 25 anys, ni dels alcaldes i regidors actuals, ni dels treballadors de les EMDs, ni del personal del servei públic d'aquestes EMDs. És una necessitat vital que tenim de tenir una bona regulació, de dignificar aquest govern local que és el més proper i que juga un paper importantíssim en el territori i sobretot, tenim l'oportunitat i l'Estatut té el manament de dotar a les EMDs de tots els recursos necessaris per aquest sentit de subsidiarietat i és una demanda dels vilatans i vilatanes de les EMDs. Per tant, sisplau, que d'aquí al 2050, quan es torni a revisar aquesta llei, no hagi de venir algú representant les EMDs amb aquest paper i una altra intervenció d'avui dient fa 50 anys que estem demanant una solució per les EMDs. Gràcies.